Estem dins del recinte murallat del Kremlin. El Gran Palau del Kremlin. Al seu costat, la Catedral de l'Anunciació. A la seva dreta, la Catedral de l'Arcàngel. A l'esquerra, la Catedral de l'Assumpció. I a la seva dreta, el campanar d'Ivan el Gran. Cúpules de l'església del Mantell de la Verge. A l'esquerra, la Catedral de l'Assumpció. I al fons, a la dreta, l'església dels 12 apòstols. El campanar d'Ivan el Gran. Les cúpules de la Catedral de l'Arcàngel. El patriarca de Moscou i de Rússia. La Torre de la Trinitat d'entrada al recinte del Kremlin. En Napoleó va traspassar la torre per entrar al Kremlin triomfant el 1812 i en va sortir derrotat un mes després. El tsar dels canons. La campana del tsar, de més de 210 tones. El 1701, durant un incendi, va caure i es va trencar. La varen fondre i fer de nou, i la nova va tornar a caure en un altre incendi el 1737 i se'n va trencar un tros. Vistes dels jardins del Kremlin passejant per l'interior del recinte murallat.